Parlaré de la història de la ciutat molt concentrada en el que s'anomena barri gòtic. I m'interessa posar de relleu la participació de les dones en la construcció de la vida. I això vol dir fonamentalment la construcció de la vida quotidiana. A mi no m'explica massa allò, uau, aquesta història de grans sorolls i grans espases. I crec que explica poc, en definitiva, i que té una utilització política. I quan parlo de política vull dir de política partidista. I a partir també d'aquestes imatges fotogràfiques que han aportat dones i homes del barri, com darrere de cada foto també et remet a una història més col·lectiva de la ciutat.